El divendres 10 de febrer, el Club de Fotografia El Xinet va fer la inauguració de l'exposició a la Sala del Teatre Modern anomenada Mirades d'un poble. Una exposició que busca mostrar moments i persones de la localitat. Enguany volíem començar l'any fer algo senzillet, però molt emotiu, en gent del poble. Ha sigut quasi pensat i fet. Hem buscat una temàtica i, com he dit abans, buscar gent del poble, en principi edificis o poble. Esta vegada ha hagut molta representació per part del club. Crec que han sigut 12 persones i al voltant de 50 fotografies. I s'ha notat que la gent l'ha agafat en ganes i una qualitat molt bona. Aquesta exposició, més que res, ajuda poca, perquè tots coneguem a un familiar, a algun amic, i ahir, més que res, simplement el no ficar la mateixa persona. Cada un triar de les persones que amistat, familiars o algun espontani que han pillat per ahir. Com sempre, l'Ajuntament del Xinet s'ha volcat amb nosaltres. Primer en cedir-nos el teatre, com sempre, la impressió de les fotografies, després la Caixa Rural també, tots els anys és un col·laborador, i enguany la Pizzeria Venècia també ha volgut tirar-nos una maneta i col·laborar en esta exposició. L'exposició, composada per unes 50 instantànies, es podrà visitar fins al 24 de febrer.